l'estimada Esther Quintana, que va perdre un ull en la manifestació de la passada vaga general. Avui som aquí per exigir allò que és possible, perquè la independència no sigui entesa com una finalitat en si mateixa, que sigui entesa com un mitjà per aconseguir d'omplir de justícia, de democràcia, de solidaritat, de cooperació al nostre país. Tant de bo que sigui entesa d'aquesta manera. Tenim un gran repte que a les nostres mans fem el possible, exigim allò que és possible. És un privilegi per a mi vindre a representar el País Valencià en un concert per la llibertat com este. El País Valencià també està present en aquest escenari. A més, la cançó que anem a fer a continuació és El vent, de Raimon, un altre cantautor del País Valencià. 54 anys complís la cançó des que la va escriure, mentre anava en moto i li colpejava l'aire a la cara. Aquesta sensació de llibertat és la que va inspirar aquesta cançó. Però abans de fer-la, volia citar unes paraules d'Ovidi Montllor. Ja no ens alimenten molles, ara volem el pa sencer! Visca el País Valencià!